Benvolguts amics i amigues de Socium, soc l'Ester València, la dietista nutricionista. Aquesta setmana us he penjat un article que parla sobre l'astènia primaveral. Us donaré 4 consells per com combatre-la i com millorar els símptomes que aquesta produeix. És un tipus de patologia que avui en dia afecta un nombre elevat de persones, dels quals la majoria d'ells tenen una sintomatologia molt semblant, com pot ser una dificultat a l'hora de conciliar el son, com pot ser una mala concentració, com pot ser trastorns de la memòria, com pot ser pèrdua de la gana, com pot ser pèrdua de la vitalitat i de les forces i fins i tot una sensació de cansament constant durant el dia. És per això que hi ha alguns aliments que ens poden ajudar a millorar-la. Per què passa l'astènia primaveral o quin és el motiu pel qual la gent pateix aquesta patologia? Moltes vegades no només ve de la base en si de l'ambient, sinó que també pot ser degut per una disminució del nostre sistema immunològic, que no ens ajuda a combatre totes les al·lèrgies que poden haver-hi al nostre voltant a nivell de pols, a nivell d'aliments o simplement de la temperatura de l'atmosfera. Llavors, n'hi ha alguns aliments que ens poden ajudar a combatre-la i que ara us en faré un petit llistat. Els aliments que heu de consumir principalment han de ser rics en provitamina A, ja que aquesta vitamina el que fa és preparar l'organisme per a aquest canvi d'estació. Quins aliments porten aquesta vitamina? Pot ser el peix blau, poden ser les pastanagues, pot ser el bròquil, el perot vermell o els albercocs. Una altra vitamina important a consumir per combatre aquesta patologia és la vitamina B6, ja que aquesta ens intervé a la recuperació de l'organisme. Quins la contenen? Doncs el plàtan, la patata, la carn de gall d'indi, les anous, el pebrot o, per exemple, també les cols de Brussel·les. Rics en zinc. El zinc és un mineral, no és una vitamina, i el que fa és potenciar el sistema immunològic. Què conté zinc? Les ostres, la carn magra, pipes de carbassa o de girassol i el pa integral o productes integrals. I aliments amb un contingut elevat de ferro, també elevat. Per què? Perquè aquests el que fan és millorar el transport de l'oxigen i per tant milloren com pot estar el nostre organisme. Quins aliments tenen contingut elevat de ferro? El fetge, els ronyons, les escopinyes, els musclos, la sardina, els albercocs, els llegums, el tofu. També parlem d'aliments rics en triptòfan, ja que el triptòfan el que fa és ajudar a sintetitzar la serotonina cerebral i això ens ajudarà a millorar l'estat d'ànim general, que és una de les afectacions que ens provoca l'astènia primaveral. Quins tenen triptòfan? El kiwi, el plàtan, els fruits secs, l'arròs, la pasta, la patata i la xocolata negra, a tenir present que tampoc podem passar-nos amb el seu consum. I per últim, tenir present que hem de beure moltíssima aigua, que hem de beure sucs naturals de fruita i liquats de verdures i que una infusió molt important per depurar és el boldó. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!